Amb aquesta antiga locomotora, la Garrafeta, els Reis Mags fan el trajecte Orient-Lleida, la seva arribada a l'estació Lleida Pirineus la podran veure en guany els espectadors de TV3 i també la cavalcada, que amplia el recorregut i per primer cop travessa el riu. Ses Majestats començaran el trajecte a la Rambla Ferran fins al Pont Vell. Des d'allà es dirigiran a Capon i aniran a l'altra banda del Segre. Seguiran el recorregut pel marge esquerre del riu fins al pont de la Universitat, per on tornaran al centre de la ciutat. El final del recorregut serà el monument d'Indíbil i Mandoni. Aquest és el segon cop que TV3 retransmeta a cavalcada des de Lleida. Ja ho va fer l'any 1900 92. Aquell any l'encarregada d'explicar-ho va ser Mari Pauquet. persons Reis l'Orient... Sí. Que... Dues dècades després, Lleida és una ciutat sí. més moderna sí. i més participativa sí. que mai. Primer veuran una ciutat eh, molt alegre, que es transforme, que fa una cavalgata com té de abans molt participada i molt participativa i sobretot el que, el que veuran i el que intentem trametre és aquesta il·lusió de petits i grans. Una il·lusió amb què aquests dies es treballa en aquest magatzem de gardeny on s'acaben d'enllestir les carrosses, com la Melció, que ja té el tro des d'on saludar els més petits de la casa. I al costat de les dels Reis, la carrossa més antipàtica, la que transporta el carbó. Esperem que enguany no s'hagi d'omplir gaire.